maquillatges professionals, vestits espectaculars, perruqueria fins l'últim detall i, en alguns casos, mesos d'assaig als casals. No era per a menys. El tradicional concurs de playbacks és una de les grans cites del calendari faller i tot el món vol agradar al jurat per poder endur-se el primer premi. Este any, el certamen ha estrenat punt de celebració, el pavelló d'esports. Des de les grades i les cadires habilitades per l'ocasió, més de 1.200 fallers gaudiren d'un bon espectacle. Per obrir les actuacions de la nit, primerament actuaren els més menuts de cada comissió. Els primers en pujar a l'escenari van ser els xiquets de la Falla de l'Hort, interpretant el musical The Glee Rehab. Després, els xicotets de la Falla Sant Jaume pujaven a l'escenari per a ballar el tema de Cocodrilo Rock, la famosa cançó d'Elton John adaptada a la pel·lícula infantil Romeo y Julieta. Després, actuarien els membres de la Falla Cervantes, amb la famosíssima Girl Have Wanna Have Fun. La Falla Josep Antoni va triar un tema de la pel·lícula Piratas del Caribe, La maldición de la perla negra. Ritmes hindús i coreografies de Bollywood va ser la temàtica que escenificava la Falla del Mercat. Per últim, tancava la ronda de playbacks infantils el rock de la càrcel, que el ballaven els xiquets de la Falla del Trinquet. Seguidament, i en el mateix ordre que els infantils, actuarien les comissions majors. El tir d'eixida el donava a la Falla de l'Hort amb el musical Cleopatra. Seguidament, la cançó Judas de Lady Gaga va ser el tema triat per els fallers de Sant Jaume. En tercer lloc, els actuals campions, la Falla Cervantes. Enguany interpretaven el tema La màquina del tiempo, mescla de cançons del 80 i 90 amb molts participants. La Falla Josep Antoni, de forma nombrosa i espectacular, ballava al ritme del musical Tambalaya. També un musical per part de la Falla del Mercat, Priscila, regna del desert. Per acabar la nit, l'última actuació, la de la Falla del Trinquet, amb el tema Show Me How You Burlesque. A little bit nice, she's a whole lot of glam, sweat, sugar, sex, spice, just shimmy, shimmy, strut, strut, give a little what up on the table, so we dancing. Hey, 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 hey.
En acabar, va ser moment de donar un temps al jurat per deliberar els resultats del concurs. Per a que l'espera fora més amena, el grup de ball de hip-hop de la Pobla va fer una actuació, però l'espera encara va ser un poc més llarga. La decisió del jurat es feia esperar i els nervis apareixien tant als concursants com al públic. Mari Carmen Contelles i Rosana Marín pujaven a l'escenari junt a les falleres majors Celia Cervera i Amparo Buenaventura per a llegir l'esperat veredicte. Primerament, Celia va llegir els infantils. Tercer premi per a la Falla Cervantes. Segons classificats, la Falla Sant Jaume. I els guanyadors del primer premi, els xiquets de la Falla Josep Antoni, tant ells com els seus familiars i amics esclataven d'alegria al sentir el nom de la seva falla. Després, Amparo Buenaventura va donar a conèixer els resultats de les actuacions dels més majors. Tercer premi per a la Falla del Mercat. El segon premi aniria cap a la Falla de l'Hort. Els guanyadors i grans triomfadors de la nit, la Falla Josep Antoni, que feia el doblet.